Benvinguts I benvingudes. Molt bon dia I gràcies per ser en aquest acte de presentació de la nova estratègia de desplegament de les delegacions del govern a l'exterior. Per elaborar aquest nou mapa, doncs, hem actuat en tres línies principals. Si us agraeix, doncs, a la hora. Sí, en aquest acte, aquest era un acte important pel govern de Catalunya, pel Departament d'Exterior. Per tant, diputats, membres del cos consular, a tots els alts càrrecs del Departament que han treballat sense parar des del primer dia per presentar el que estem presentant avui aquí, I, per suposat, els nostres estimadíssims delegats, que els tenim arreu del món. Gràcies al Centre d'Estudis, que estem als contemporanis, tenim una exposició que els convido tots a visitar a plaça Sant Jaume. Descobriran tots aquests espais de la Generalitat de Catalunya I de l'Ajuntament de Barcelona que en el seu moment, durant 6 setmanes, van acollir aquesta fita mundial. Simplement donar la paraula de consellera que ens presentarà per fer de les grans línies que tenim en ment per les delegacions. Teniu aquí, que tens un equip meravellós a França I conèixer doncs, també tot el personal d'allà de la delegació. Dureu a terme, per tant, també us hem buscat espai perquè cada un dels directors generals us pugui explicar bé. Thank you.